Us sembla que avui provem de com hem de construir un avió de paper perquè voli ben lluny? Doncs queda-t'hi i així ho podràs veure. Heu vist com ha planejat el meu avió? Ho heu vist, nens i nenes? Sí. Us sembla que busquem com fer per fer un avió i que voli ben amunt? I ben llarg? Ben lluny? Sí. Sí? Una mica per fer... És que un avió de paper voli molt amunt és fer-lo molt petit. Molt petit? Sí. Molt doncs... petit és més difícil que un avió gran. Creus que si el fem més petit serà més difícil que un avió gran? Sí. Doncs això... Més petit que aquest que hi ha aquí. Més petit que aquest? Doncs això ho podrem investigar i provar fent... Com fer-ho? Provant amb diferents fulls, uns més prims, els altres més gruixuts, i podem provar de fer diferents avions. Mireu, aquí tinc diferents mostres. Has vist? Creus que podrà volar? I vosaltres? L'obrim? Anem a provar-los. Ho provem? Va, dos i tres. Ara ho vols provar tu? Mira, per agafar-lo. Prova-lo. Uau! Prova-ho, Laia. Prova-ho, prova-ho. Així? Ho voleu tornar a provar? Ara cap a on ho podríem provar? Cap amunt? Ho provem amunt? Va, ara ho farem. Qui comença primer? L'Elna? Va, Elna, prou. Ha anat cap a una altra direcció, eh? I la Laia? L'avió que vaig portar va fer així. Sí? Però aviam si et sortiria amb aquest. I provar-ho de fer-ho lluny. Amunt, com deia? Vinga, va. Qui ho prova més amunt de tot? Cada vegada aneu practicant més, eh? Fem canvis? Per què creieu que va més ràpid? El gran va més lleuger. El gran va més lleuger. I per què va més lleuger? Ho hem fet tots amb el mateix paper? Què té de diferent el petit del gran? Perquè el petit té una miqueta... de punxa petita. Sí? I el gran té una miqueta de punxa més gran. I tu creus que això influeix per volar? Provem ara diferent? Va, prova-ho. Que lluny. Bé, doncs, ara hem provat els avions amb el full més prim i ara amb el foli que és de cartolina. Què creieu que passarà?
Tu creus que no volarà? Doncs l'única manera de saber-ho és provant-ho. Ho fem ara amb cartolina? Sí, el paper que és més prim, no pesa gaire, i el paper que és cartolina pesa una mica més. I tu creus que això influirà a l'hora de fer el vol, Dan? Això ho provarem, no? Ara només ens queda una cosa. Anem a provar. Construirem un planador, diferent al d'un avió. Fixeu-vos, què necessitem? Felo. Felo? Canyes. Canyes? I canyes. I cartolines. Fixeu-vos com vola un planador. Us animeu a fer-ne un? Canyes petites, també n'hi ha de molt llargues. Fixar, a veure, quins van més lluny, si els que tenen la canya llarga o els que tenen la canya curta. Escolteu,
Que us ha agradat fer aquests avions de paper? Sí. Sí, eh? Sí. N'hem fet, però no només hem fet avions. Què hem fet més? Planadors. Els planadors? Planadors. I n'hem fet de molts tipus. Els avions, com els hem fet? Tots els hem fet iguals? No, no tant. Un més llarg i un més curt. Però també hem fet... Els planadors, un de més llarg i un de més curt. I el curt. El curt ha anat més bé? Sí, i el llarg. A tu el llarg? El llarg no tant, ha anat tot bé. Ara ens podem anar fixant com podem construir un planador diferent, posar-hi més canyes, potser amb dues va més bé, o amb tres. Podem, o amb quatre, podem fer diferents mides. Fins i tot un planador ben petitó. Però amb els avions també podem fer de llargs, més petits. Per internet podeu trobar un munt d'idees per fer diferents avions. No. I planadors en podeu pensar les mil i una. Hola, Jèssica. Hola. Saps què? Avui amb els infants hem estat fent avions de paper i planejadors. Una mica semblant, potser, a la teva petita afició que tens. Què ens podries dir? Doncs la meva afició és el parapent. Vaig començar quan tenia 17 anys i en tinc 38. Déu-n'hi-do. Sí, i relacionat amb l'activitat que heu fet amb els infants, puc dir que també és un vol lliure, és sense motor i som planejadors. Nosaltres el que fem és enlairar-nos, perquè el que fem és agafar la nostra màquina, que seria el planejador, l'ala. El que fem és sortir sempre encarat al vent, ¿vale? I quan notem una petita brisa per sortir, llavors aixequem el planejador, donem velocitat per poder despegar. I sempre, mai ens tirem, perquè normalment no saltem. El que fem és donar velocitat i despegar. I per saber tots aquests petits detalls, què has hagut d'estudiar? Doncs fem un curset d'iniciació, on bueno, el primer és agafar el primer tacte amb el que és l'equipament, de què és un parapent, controlar-lo sobretot a terra, i un cop l'has de saber inflar, com maniobrar amb els mandos, i un cop controles l'ala, la vela al terra, llavors es fan petites pendents per tenir tacte de lo que és un bon enlairament i un bon aterratge. I quina és la sensació quan, clar, quan tu et llences? Jo m'he tirat per paracaigudes i és una sensació de... Sí. Però clar, la sensació aquesta d'anar planejant, clar, com la podries explicar? La sensació aquesta de caure al buit no em va agradar gens. Però, en canvi, un parapent és que és molt segur, perquè primer toques terra, tu enfles la vela, la controles i passa un moment que tu decideixes sortir i passes de tocar a terra a notar una resistència que t'agafa. Jo ho comparo com anar en gronxador. Arriba un punt que tu et deixes anar, no toques terra, però notes que t'agafa, en aquest cas, l'arnès que va enganxat a la vela, no? I tu vas pilotant i ho trobo tota l'estona que estàs connectat d'alguna manera amb alguna cosa i no caus al buit. I ho podríem comparar amb el que seria, amb un inici, amb una cometa? Sí, bueno, de fet, jo he portat una cometa, no sé si us la podria ensenyar. Ah, doncs sí. Mira, a veure... De fet, el parapent i aquesta cometa s'assemblen molt, ¿vale? Això és una manera de veure com funciona. El vent vindria d'aquí, sempre sortim encarats al vent, el vent vindria a fer això, omple les boques, ¿vale? Val. I això fa... Nosaltres seríem... Això serien suspens, ¿vale? I nosaltres aniríem aquí baix, que seríem l'eix, que faríem la resistència i la força, no? I nosaltres controlem amb els mandos els coordinos, que fa, si tu dones el frenor de la dreta, pilotes a la dreta, a l'esquerra, i si frenes amb els dos, doncs és frenar. Amb els dos mandos frenes.
Bé, doncs veig que tot el que ens has explicat ens pot aclarir molts dubtes dels que tenim i, a més d'una, almenys a mi, fer-me venir ganes de poder-ho provar. Potser algun dia ens veiem per l'aire. Doncs aquí a Collbaix. Ja et cediré el pas. A l'IOT, aquí us esperem. Molt bé, doncs moltes gràcies per tot això que ens has dit. A vosaltres per convidar-me. Ara ja sabeu com construir un avió de paper o un planador. Però ara us animo a vosaltres que construïu els vostres per fer-ho de diferents maneres. És per això que podeu buscar per internet on podeu trobar un munt de varietats d'avions de papers i fer els vostres planadors. No deixeu mai de fer-vos preguntes. Fins la propera!